Entre els dies 4 i 11 de juliol de 1937, València es convertia en el centre de la literatura. Han passat 80 anys des de llavors, però la petjada que va deixar el segon Congrés Internacional d'Escriptors continua present entre les institucions. Amb motiu d'aquest aniversari, avui l'Ajuntament ha commemorat esta cita amb l'objectiu de recuperar una part oblidada del nostre passat. Ara fa 80 anys, el 4 de juliol, començava a València, a l'Ajuntament de València, els seus treballs del segon Congrés Internacional d'Escriptors per a la Defensa de la Cultura. Centenars d'escriptors de tot el món i de llengües, tradicions culturals, posicions polítiques distintes, compartiren en aquella trobada una preocupació comuna per a la cultura universal amenaçada. La defensa de la cultura, la defensa de la llibertat, la defensa dels valors republicans és una cosa molt important. Front, abajo la intel·ligència, viva la muerte. Jo vull dir avui amb molta claretat, viva el Congrés d'Intel·lectuals que va haver aquí i totes les conseqüències posteriors. A pesar del bombardeig que va precedir a este congrés, autors de primer nivell com Hemingway o Miguel Hernández es van donar cita per a defensar la cultura, uns escriptors que, segons el propi president del Consell, mereixen un homenatge per ser els qui van alçar les seues plomes contra la barbàrie i el nazisme de l'època. Hem volgut recuperar enguany la transcendència històrica d'aquell moment i el que suposà per a un país en guerra la reunió d'un nombre importantíssim d'escriptors que van alçar la seva veu contra la intolerància i les seues plomes contra la barbàrie i contra el feixisme. El passat any, la Generalitat va declarar 2017 com l'any commemoratiu del 80 aniversari d'este Congrés Internacional. Com a fruit d'això, es va crear una comissió que s'ha encarregat de preparar el desenvolupament d'una sèrie d'actes que posaran en valor el passat dels valencians.